El trasllat de la Facultat de Medicina de la URB al campus Vallissens continua aturat. La URB i l'Ajuntament de Reus estan preparant una sol·licitud d'ajuda econòmica al Fons Europeu FEDER per desencallar la situació. L'Ajuntament de Reus manté la rebaixa d'un 30% del cànon dels paradistes del Mercat Central, una decisió que s'ha acordat en el plenari d'aquesta tarda i que també ha aprovat la ja anunciada ordenança d'animals. L'Expo Reus tanca la seva 48a edició amb un balanç positiu, tot i la presència de la pluja al llarg de diumenge. L'organització del certamen preveu que el volum de negoci generat sigui similar al del 2017. Un penal molt rigorós en el temps afegit li resta 2 punts al club de futbol Reus Deportiu en el seu duel amb l'Sporting. Els roginegres es queden amb 9 punts i ocupen la 16a posició de la classificació. La celebració del Prat VIP Llegendari arriba plenament consolidada a la seva 5a edició. Aquesta festa recrea les llegendes a l'entorn del DIP, un gos endimoniat que xuclava la sang de les seves víctimes. Bona nit i benvinguts al Notícies. El trasllat de la Facultat de Medicina de la Universitat Rovira i Virgili al campus Vallissens continua en peu. La rectora de l'entitat ha assegurat a Canal Reus Televisió que estan treballant conjuntament amb l'Ajuntament reusenc per elaborar la documentació necessària i optar ajudes econòmiques procedents del Fons Europeu de Desenvolupament Regional, també conegut com FEDER. Una subvenció que, si arribés, serviria per sufragar part d'aquest esperat trasllat. La Universitat Rovira i Virgili manté la voluntat de traslladar la Facultat de Medicina, situada al centre de Reus, fins al campus Vallissens. La recent rectora, Maria José Figueres, ha avançat que estan treballant amb l'Ajuntament reusenc per optar les ajudes FEDER, el Fons Europeu de Desenvolupament Regional. Universitat i Consistori estan treballant el disseny de la nova estructura de la facultat amb un nou projecte que els ha de permetre optar aquestes subvencions europees. Està orientat a que estem pendents de la que surti un ajut FEDER, que ens han dit que està pendent de sortir, que està, podríem nuclear la futura facultat al rededor de la recerca, de laboratoris de recerca, on la prioritat principal seria la creació d'un primer estabulari, donat que l'estabulari que tenim a la facultat anterior actualment necessitaria modificacions profundes. Un procés al qual l'Ajuntament hi dona suport, tot i que recorden que es tracta d'un projecte a mitjà termini. Jo diria que estem fent tasques preliminars. Sabem, la facultat té un projecte, ens agrada, l'estem analitzant, participarem en la definició d'aquest projecte i jo crec que això, tant pel temps que acostumen a tardar aquests projectes com per la necessitat de trobar finançament, és probablement una cosa a alguns anys vista. D'altra banda, des de la universitat són conscients que aquest projecte també haurà de rebre el suport de la Generalitat i caldrà fer un pla d'infraestructures. De fet, el projecte de reduir les distàncies entre la facultat i l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus va quedar apartat amb l'arribada de la crisi econòmica, una situació que es podria revertir amb noves injeccions econòmiques. L'Ajuntament de Reus ha acordat reduir el cànon mensual que han de pagar els paradistes del Mercat Central en un 30%, una rebaixa que es va acordar per primer cop l'any 2012 i des d'aleshores s'ha anat aplicant. Així ho han decidit els diferents grups en el plenari d'aquesta tarda. A la vegada ha tirat endavant l'ordenança d'animals que van presentar la setmana passada. A Lleida anima la nostra companya, Carla Clua. Bona nit, Carla. Explica'ns quines són les darreres novetats d'aquest plenari. Doncs sí, Anna, ara acabem d'entrar en la fase de mocions, la majoria de les quals tenen a veure amb l'habitatge. Estem pendents, doncs, que el PSC presenti una moció sobre mesures d'inspecció dels edificis, el PP sobre la bonificació de l'IBI a immobles amb reaprofitament energètic i, finalment, la CUP sobre noves polítiques d'habitatge. Com deies abans, s'ha aprovat per unanimitat al ple d'aquesta tarda una rebaixa del cànon mensual dels paradistes del Mercat Central als anys 2019-2020, una rebaixa d'un 30% que porta aplicant des de 2012, però que s'ha de renovar cada any. Des del govern, això seria una mesura a l'espera de la remodelació d'aquest mercat i, tot i que s'ha aprovat per unanimitat, la CUP ha manifestat que això és una mesura sense futur ni sense present i que només seria un rentat de cara a les instal·lacions, però que no resoldria cap problema real. També, d'altra banda, s'ha portat al ple d'aquesta tarda la nova ordenança de tinença d'animals, que després de 5 minuts de recés s'ha aprovat amb 17 vots a favor i l'oposició del Partit Socialista
Socialista i de la CUP, que han titllat de plagi de l'ordenança de Catalunya. I per acabar, doncs, també s'ha aprovat el Pla de Salut de 2018-2022 amb 16 vots a favor i 10 abstencions de la CUP i del PSC. Els socialistes han dit que això seria una manca d'accions específiques i d'objectius concrets en aquest pla i, d'altra banda, els cupaires han manifestat el seu desacord amb el procés d'anàlisi. Doncs, Carla, moltes gràcies. Seguirem ben atents a com continua aquest plenari i demà desvetllarem la resta de detalls. Ara bé, després, canviant de qüestió, perquè després de 5 dies d'Expo Reus i a l'espera d'acabar de tancar les operacions de compra-venda iniciades durant la fira, es preveu que el volum de negoci generat sigui similar al de l'any passat, d'11,5 milions d'euros. Malgrat la pluja de diumenge, s'han assolit bones xifres de públic. Valoració positiva de l'organització de la fira davant l'afluència de públic i l'impacte econòmic de la 48a edició d'Expo Reus, que preveu arribar als 11,5 milions d'euros. Confiem que puguem tornar a repetir la xifra de vendes de l'any passat, no? Que va estar al voltant dels 11,5 milions d'euros. La xifra de visitants també està força consolidada. Les nostres enquestes ens diuen que hi ha un 70% de gent que ve a l'Expo Reus amb motiu de que és una tradició i que ja ho han fet fins i tot, no? com a família durant molts anys, però sí que tenim un 35 o un 40% del nostre públic que ve amb un objectiu de compra concret. Si bé el sector de l'automoció és l'estrella de l'esdeveniment, la zona de restauració, el Tasting Village, ha anat guanyant adeptes. Un dels sectors que enguany ha tingut un espai propi ha estat l'immobiliari, amb mitja dotzena d'estants. Molt contents amb la fira, degut a que enguany s'ha fet una fira d'habitatge, ha tingut molt bona acceptació i bastanta clientela. La veritat que hem quedat molt satisfets i crec que doncs, bueno, també es nota dintre el que és el tema econòmic. La gent es comença a animar amb l'habitatge d'obra nova. Molta gent interessada, gent que no coneixia el sector o no en tenia en el nostre cas la compra i venda, doncs hem pogut deslliurar-los una miqueta a fer conèixer com és la compra-venda, les vivendes. La veritat que molt contents. Estants dedicats a la tecnologia, a la salut i al mobiliari parament de la llar també han tingut el seu espai a la fira. Expositors i assistents consideren positiu que es diversifiqui l'oferta. En altres anys veig que hi ha més coses, hi ha més estants, més varietat de coses, que no sols els cotxes o motos o automoció, hi ha altres coses que no tenen res a veure amb l'automoció. Llavors això també ens agrada per passar el rato. Farem un tomb per tots els concessionaris a veure què. Bueno, i sempre trobem alguna coseta que no s'agrada i sempre piquem, sempre. Els mobles, sofàs i alguna cosa més. Bueno, mobiliari, en tema de mobiliari. Una zona infantil, activitats paral·leles i diversos tallers han complementat l'Expo Reus. I per aprofundir més en el sector empresarial de la ciutat, avui tenim amb nosaltres el president de la Cambra de Comerç, Isaac Santromà. Isaac, bona nit. Bona nit. En primer lloc, quina valoració ens fa d'aquesta 48a edició? Bé, la valoració que fem des de la Cambra de Comerç i també des del Comitè Executiu de Fira de Reus és que ha sigut una Expo Reus molt bona. És a dir, sempre hem tingut que la fira sempre ha de conviure amb temes climatològics adversos, és a dir, la història de tots aquests anys ha sigut, si no és el vent, és la pluja, però bé, jo crec que això ens fa que siguem més forts, no? I crec que poques fires, que un dia abans de la inauguració caien tanta aigua, van caure aquí a Reus més de 140 litres per metre quadrat. Això va ser la tarda de dimarts, hasta la matinada del dimecres, però el dimecres, quan s'hi va inaugurar la fira, semblava que no hagués passat res. I amb això jo crec que hem de fer un reconeixement doncs molt sentit a tot l'equip de manteniment de Fira Reus, que va estar hores i hores treballant, i la veritat és que quan van arribar els visitants i els expositors doncs van trobar doncs com si no hi hagués plogut gens. No? I crec que això és un tema important perquè parla d'aquesta professionalitat que tenim a la fira i respecte a com l'han vist, doncs jo crec que l'opinió tant dels expositors és molt positiva i també dels visitants. Si els expositors estan contents i els visitants també, des de l'organització també hi estarem. Uh-huh. L'Expo Reus no és l'únic certamen que organitzen també des de la Cambra i amb el suport de la Fira. En aquests dies també hi ha el Temps d'Avellana. Ens poden destacar quins són els actes
principals d'aquestes jornades? Bé, el Temps d'Avellana creiem que és una fira per promocionar un producte que jo crec que ens defineix. És a dir, tenim moltes denominacions d'origen, però una que porti el nom de Reus no n'hi ha cap. I, per tant, l'Avellana porta la denominació d'origen de Reus i feia molts anys que estàvem mirant de fer alguns actes de promoció, perquè l'Avellana és molt coneguda al nostre entorn, però fora d'aquí no és gaire coneguda. No? Nosaltres a la Cambra de Comerç sempre estem fent actes de dinamització de sectors, com hem fet amb el vi, hem fet amb l'oli, i ara anem a creure que seria convenient fer-ho això. I hem de donar les gràcies al Departament d'Agricultura, a l'Ajuntament de la Selva i a l'Ajuntament de Reus per creure en aquesta idea i posicionar un producte que tant ens identifica. Uh-huh. Més enllà d'això, ja que el tenim aquí, també volem destacar que a principis del pròxim any es celebraran les eleccions a les cambres. Vostè havia anunciat que en aquests mesos decidiria si es presenta o no. Ho té clar? Bé, jo crec que jo tinc clar que és el que vull. El que vull és que hi hagi una càmera forta, una càmera que pugui tindre un consens necessari. És a dir, de les 13 càmeres catalanes que hi haurà eleccions el proper any, perquè se van anar retardant el tema de les eleccions. Al principi tenien que celebrar-se abans de final d'any i ara ja estem parlant d'un calendari que el més probable sigui cap al mes de març de l'any que ve. Per tant, encara falten mesos. Però, com deia, de les 13 càmeres catalanes, sembla que només dues càmeres tindran eleccions. És a dir, que seria la Càmera de Barcelona i la Cambra de Reus. Jo sempre estic disposat a estar al lloc on els meus companys empresaris me demanin que estigui. Jo crec que no seria bo que ara tinguéssim unes eleccions que ens dividissin, és a dir, unes eleccions que hi hagués uns guanyadors i uns perdedors, perquè això el que pot fer és fracturar una mica la cambra, que hi hagin dos blocs. Si s'aconsegueix i podem fer aquesta candidatura unitària, jo estaré al lloc on vulguin que estiguin, on estiguin. Si haig d'estar al davant, estaré al davant. Si tinc que fer un pas al darrere, faré un pas al darrere o un pas al costat. És a dir, on vulguin, jo estaré. Jo estic disposat a fer aquest paper per responsabilitat que crec que em correspon com a president de la Cambra de Comerç i, sobretot, pensant en aquesta trajectòria de més de 130 anys que crec que es mereix la nostra corporació. De moment, la candidatura de Jordi Just està dient que vostè es podria afegir en aquesta candidatura? Jo el que em va preocupar una mica és quan se va trencar aquesta candidatura. Hi havia una candidatura del senyor Jordi Just amb el senyor Enric Olesti, que jo, la veritat, veia que és el que jo crec que tenia que ser, una candidatura que plegava diferents sensibilitats del món empresarial per uns motius que va explicar el senyor Enric Olesti. Se va trencar aquesta candidatura i ara el senyor Jordi Just legítimament aspira a presidir la Cambra de Comerç i a presentar una candidatura. Però me consta que també hi ha altres moviments i bé, jo crec que el que hem d'intentar és evitar els personalismes i fer una cosa de consens, és fer una candidatura del màxim consens per evitar, com deia, aquesta possible trencadissa que hi pogués haver a la nostra corporació. Uh-huh. En aquests moments, quina autocrítica fa en pocs segons, diguéssim, d'aquests 12 anys que vostè ha portat al capdavant de la cambra? Què ha quedat per fer? Moltes coses. Jo crec que n'hem fet moltes, la veritat és que n'hem fet moltes, però també jo crec que n'hi podríem haver fet més. El tema és els recursos, és a dir, anem a començar l'any 2006 amb uns recursos, teníem el que era la quota obligatòria que hem de pagar les empreses i llavors tenim un pressupost molt pautat i podíem fer moltes coses amb el sector de la internacionalització, amb el sector d'emprenedoria, amb el sector de formació. El 2010 el decret Zapatero ens ho canvia tot. I de disposar un pressupost de més d'un milió i mig d'euros, anem a passar a tindre un pressupost que assegurats no teníem res, és a dir, no, hi havia zero de pressupost. I bé, jo crec que aquí hi ha hagut una fenya que encara l'estem fent ara, d'alguna manera de seduir a les empreses de que l'aposta de la Cambra de Comerç és una aposta guanyadora, ser associat de la Cambra de Comerç per tindre avantatges en temes de promoció, de dinamització, d'innovació, etcètera, etcètera. Jo crec que sempre haguéssim pogut fer molt més amb el tema d'associats, però bé, jo crec que aquests són els reptes que queden pel futur.
Doncs amb aquesta reflexió, aquesta mirada al passat, ens quedem aquí. Isaac Sant Romà, president de la Cambra de Comerç de Reus, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Moltes gràcies a vosaltres. Seguirem atents com avança la candidatura. Gràcies. Les fortes pluges d'aquest diumenge derivades de l'huracà Leslie, ja debilitat, han provocat inundacions a alguns carrers de Reus i diverses incidències viàries a causa d'algun vehicle atrapat a l'aigua i també afectacions en el funcionament dels semàfors. Les acumulacions d'aigua han estat importants al Camp de Tarragona i en diversos punts del Baix Camp s'han superat els 100 litres, com és el cas de l'Albiol, amb 164 litres, o la Mossara, amb 136. Els efectes de la pluja també han portat conseqüències en l'àmbit esportiu, on s'ha hagut de suspendre el partit que es jugava a Cambrils entre el Reus B Cambrils i el Sant Cristòbal de Terrassa. Arran del temporal, el telèfon d'emergència 112 ha rebut 36 trucades provinents del Baix Camp i 47 del Priorat. I el Tomb de Reus i Vermuts Miró han signat un conveni de col·laboració per tal que els establiments del sector de la restauració es puguin adherir a l'entitat comercial. L'acord estableix que Vermuts Miró es farà càrrec de les quotes dels bars i restaurants que vulguin associar-se al Tomb de Reus. D'aquesta manera, aquests establiments es podran beneficiar gratuïtament de les accions promocionals que l'entitat comercial organitza. De forma genèrica, el sector de la restauració ja s'ha inclòs en la planificació de les campanyes de l'associació, però s'estan gestant projectes més específics pensats exclusivament per a la promoció del sector de la restauració de la ciutat. El Tomb de Reus calcula que prop d'un centenar d'establiments s'adheriran a l'entitat gràcies a aquest acord, sumant-se d'aquesta manera als 200 socis que ja en formen part. Fomentant així que s'adhereixin a l'associació més gran de la ciutat en l'àmbit comercial, de serveis i en aquest cas en concret de l'oci i la restauració, amb l'únic condicionant que la marca Vermuts Miró tingui una presència destacada en aquests establiments que es vulguin adherir. Al mateix temps, gràcies a aquest acord, els nous associats es podran veure beneficiats de totes les accions promocionals i dels avantatges de pertànyer a una de les associacions comercials més importants de la ciutat. Nosaltres considerem que la marca Vermut de Reus és un segell d'alta distinció i anar acompanyat de les entitats, com en aquest cas la del Tomb de Reus, doncs ens ajuda a reforçar aquest efecte. No? I ara és moment de fer una pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. No s'ho perdin. Fins ara. El club de futbol Reus Deportiu es queda a les portes de sumar 3 punts valiosíssims al Molinón. Quan els roig i negres ho tenien tot fet, gràcies a un gol de Linares, Jesús Olmo ha provocat un penal molt rigorós que permet a l'Sporting empatar el maig al minut 94, deixant un resultat de 1-1. Els reusencs, després de l'empat, sumen 9 punts dels 27 possibles. Victòria pel Reus Deportiu en hoquei lliga davant el Vic. Els de Jordi García, que s'han vist sorpresos a la primera meitat amb un gol de Tirso, han sabut capgirar el marcador gràcies a una diana de Marc Julià i dos de Joan Salvat a la represa. Segons el tècnic roig i negre, l'equip ha de fer un pas endavant per garantir al final dels encontres un resultat més ampli a l'electrònic. I no deixem els patins perquè el Reus Deportiu de Patinatge acaba el Mundial de Patinatge amb bons resultats. Sergio Canales ha aconseguit posicionar-se entre els 5 millors patinadors individuals del món. L'esportista madrileny ha arribat a l'objectiu que es proposava en una coreografia que gairebé li val la medalla de bronze en el 5è Mundial al qual participa. En el grup Showground, quarta posició amb l'actuació Once Upon a Time, que ha rebut una puntuació de 8,7 en valoració tècnica i de 9 en artística.
Les llegendes de por i de misteri han tornat a ser les protagonistes aquest cap de setmana a Pratdip. Per cinquena vegada s'ha organitzat el Pratdip Llegendari, un esdeveniment on petits i grans han pogut retrocedir en el temps per conèixer la figura del Dip i una de les èpoques més fosques del municipi. El misteri i la por han tornat a regnar la cinquena edició del Pratdip Llegendari, un esdeveniment en què el poble ha retrocedit fins al segle XVIII per reviure un dels episodis més foscos de la seva història amb el Dip com a protagonista. I és que aquesta figura llegendària ha estat ben present en tots els carrers del municipi, amb una exposició i una cercavila. El castell i l'església han estat els dos escenaris principals on s'ha teatralitzat l'obra L'Onofre de Dip, una de les històries més conegudes sobre aquest ésser terrorífic. La llegenda, que està extreta a partir d'un llibre de Joan Perucho, que es diu Les històries naturals, que explica on Perucho va crear una mica aquesta figura de l'Onofre, no? O sigui, hi havia molta coneixença dels dips en si, que eren uns éssers malèfics, com uns llops negres, que eren vampirescos i feien mal als infants i a la gent del poble i als ramats. I llavors Perucho va crear aquesta figura de l'Onofre de Dip. Pratdip Llegendari també es caracteritza per comptar amb un mercat d'artesania. En aquest també s'ha recreat l'època llegendària, amb els vestits i els expositors, amb ofertes gastronòmiques de proximitat, productes fets a mà o tallers per als més petits. Aquests també han tingut el seu espai al poble, amb diverses activitats lúdiques allunyades del terror. A part de mercat d'artesania, que està pel casc antic del poble, també disposem de contacontes, tant pel matí com per la tarda, i espectacles pels nens, perquè es pugui vindre a disfrutar de Pratdip en família. Una edició que ha comptat a més d'una vintena de voluntaris en l'organització d'un cap de setmana sota l'atenta mirada del DIP. El Festival Accents ha arribat al Bertrina amb el grup Obesa. És un concert que ha fet vibrar el públic assistent, que en ocasions s'ha aixecat de la cadira del teatre per acompanyar els artistes. Amb la seva música ens hi acomiadem i tornem demà a partir de les 2 del migdia amb més notícies. Fins llavors poden seguir l'actualitat a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i mitjançant les xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona nit. Sol t'ofereix el temps. Tanquem un cap de setmana en què els aiguats han tornat a ser destacables amb registres importants com els 170 litres a l'Albiol, els 141 a la Mussara o els 50 a Reus. Avui comencem una setmana amb tranquil·litat que durarà pocs dies a l'espera de nous ruixats. Demà dimarts continuarem amb un temps estable similar al d'avui, amb un cel mig ennuvolat. Les temperatures no patiran canvis amb mínimes i màximes normals per l'època. El vent bufarà feble de component sud-est amb cops d'entre 10 i 20 km per hora.